Aquestes són les passes a seguir i procediment per fer els enregistraments que serviran per desenvolupar algoritmes de reconeixement de la tos amb ús d'intel·ligència artificial pel diagnòstic del Covid-19. Primer, en el seu telèfon mòbil, guardi en els seus contactes amb el nom que desitgi, per exemple, gravar tos, el número de telèfon més 34 634 870 349. Entri a l'aplicació WhatsApp i busqui el contacte per obrir un xat individual. En l'exemple, gravar tos. Mantingui pressionat el símbol del micròfon per començar a gravar i sense deixar de prémer el micròfon, estossegui una vegada. Si no té tos, pot ser forçada. Deixi en el micròfon per aturar l'enregistrament i enviar el seu missatge de tos gravat. Escolti el seu missatge per comprovar que s'ha gravat correctament. En cas contrari, torni a gravar la seva tos. Repeteixi altres dos enregistraments de la seva tos i feu una quarta gravació i compti de l'1 al 10 en la seva llengua materna. Finalment, desinfecti el seu telèfon mòbil. Rebrà un missatge d'agraïment per la seva participació. La seva participació és de gran utilitat. Quants més dies enviï els seus 4 enregistraments, 3 de tos i un de l'1 al 10, molt millor per avançar en l'estudi. Màxim 14 dies. Moltes gràcies.